El projecte es diu Digitrans, és un projecte de transformació digital de centre que es basa en quatre grans blocs, que seria la introducció de l'ús de dispositius mòbils responsables al centre, la programació, la robòtica i després tota la part d'estims, perquè hem aconseguit implementar una hora setmanal a tots els alumnes de l'escola en el qual treballem les STEM. Són les ciències, tecnologies, matemàtiques, enginyeries i l'art d'una manera globalitzada. Llavors, el projecte rau també en el fet de que, tot i que va començar pensat pels alumnes, l'hem extrapolat també al professorat. Hem pogut fer formació al professorat i, a més, hem intentat també aquest últim any, i esperem que l'any que ve acabar-ho de fer, introduir les famílies. Tota la part de la comunitat que ens envolta també l'estem intentant educar una miqueta en l'ús responsable de xarxes i dispositius mòbils perquè acompanyin els nens i nenes. Thank you.